Altres deixebles de Jesús també van escriure cartes dirigides a tots els seguidors de Crist de tot arreu. Per això es diuen cartes universals o cartes generals. Serveixen per animar els creients en la seva vida cristiana. Totes expliquen grans coses sobre Jesucrist i sobre com ha de viure la seva església. I know